Bé, em diuen Fina García, soc llicenciada en Psicologia i Magisteri. Treballo com a mestra dintre del que és la formació de persones adultes i des de molt prompte m'ha interessat, m'ha preocupat el tema de les desigualtats entre els homes i les dones. És des del meu treball, el contacte amb la gent adulta, on me n'adone de les grans discriminacions que pateixen les dones, i això fa que em comprometa en col·lectius, en associacions que lluiten, que treballen per a combatre aquestes desigualtats i més concretament contra la violència de gènere, que per a mi és un dels temes que té pendents esta societat. Conec el col·lectiu d'Esquerra Unida des de fa molt de temps, però he de dir que estos 4 anys m'han demostrat que saben fer un altre tipus de política, han elevat la política i l'han fet en majúscules, en valors, en constància, en treball, i no de manera improvisada. S'ha elaborat un programa que he vist com al llarg d'estos 4 anys han eixit al carrer, han parlat amb la gent, en els col·lectius, i a través d'aquesta veu que els han volgut donar a la gent han anat construint el seu programa, han crescut en il·lusió, es veig com un grup cohesionat, un grup que té un programa que, com dic, parteix d'uns valors, però sobretot és un grup que transmeteix molta veritat. Per a mi n'hi ha una de les seues propostes que m'il·lusionen moltíssim, i és este pacte de ciutat, una ciutat que necessàriament ha de ser de molts colors, i per a mi concretament compromesa amb la lluita feminista, una ciutat, un pacte de ciutat que ha de ser necessàriament violeta. Per això recolze el grup d'Esquerra Unida, per això recolze a Miquel Lorente.